L'Agrícol acollia aquest dimecres la presentació del llibre publicat per Rosa dels Vents. L'acte comptava amb la presència de l'autor, Jaume Collell, i de l'escriptor Pere Martí. Serrat, la música d'una vida, és un viatge a través de la música de Joan Manel Serrat, del seu univers sonor, del rastre de músiques i músics que l'han ajudat a créixer i del seu repertori amb ritmes i poesia que arriben a un públic universal. Jaume Collell destaca que no és una biografia de Serrat, sinó un repàs cronològic a la seva música. És un llibre de música, sí. Jo quan diuen has fet un llibre d'en Serrat, dic no, he fet un llibre sobre en Serrat en el qual en Serrat no hi surt. És una ironia. Vull dir que hi han escrit la seva vida altra gent. Hi havia sortit a les revistes del cor i tot això no m'interessa. Però m'interessa on posa els peus quan camina artísticament des del carrer Poeta Cabanyes al Poble Sec, on neix, fins que es va jubilar ara fa 2 anys al Palau Sant Jordi, no? Collell ha dirigit el Ter, el Triangle i el 9-9, del qual n'és membre fundador. Ha estat creador de la capçalera satírica El Burladero a La Vanguardia. Com a actor ha format part de la companyia El Joglars i ha actuat en sèries de televisió. I com a director de teatre ha estrenat El Burladero i també ha compost música i té diversos llibres publicats.